Bon dia, bona tarda, bona nit. En Xavi s'està pentint aquí. Abans de començar intentem coordinar-nos i que comencem a la vegada, però en Xavi no sap aplaudir. No. Així anem, però bueno, gràcies per estar aquí un altre dia més. Xavi, com estàs? Bé, molt bé. Molt bé, bona, Sergi. Molt content de veure't i d'estar aquí una estona més a La Burrada. Probablement un dels millors podcasts en català. A part de l'Ovella Verda. L'Ovella Verda, ho he dit bé, eh? Avui ho has dit bé, però jo crec que t'has passat una miqueta dient un dels millors podcasts en català. Pots dir un dels millors podcasts en català sobre natura que sí. Fa aquest dia. És com molt concret. Llavors potser podríem parlar del que sí. és un dels millors. És un podcast en català. Però bueno, portem un mes més, estem aquí. Estem a punt, quasi a punt, d'acabar la temporada. Queda aquest episodi d'avui i el proper. No sabem si tornarem. Esperem que sí. Si voleu que tornem... Clar, pico. Seria un detall que... Un comentari, tipo, uau, La Burrada. O sea, se'n fan curs. Volem que torni, un clau sí, popular, un sospunor... Seria guai, un sospunor de La Burrada. Més capítols, més temporades. Volem que torni... Vull 4K, vull veure Xavi i Sergi en 4K. Vull veure tots els grans que tenen... Que ens paguin. Si ens paguen, tindrem el material per fer-ho. I això, cap problema. Comentàvem avui, Sergi, que avui tenim un menú sense... No acabem de dir totes les secrets del menú, però un menú una mica indigest. Sí, és un menú no apte per a intolerants. Avui pot haver-hi algun al·lèrgic o algun intolerant que li creui el menú. Que hi ha tres cosetes que dues, sobretot, són les que no s'entenen massa. Jo crec que, segons els sectors, no s'entenen massa bé. Però abans de començar, jo volia fer una reflexió que... Sí, independentment de que no publiquem avui mateix el podcast, spoiler per si algú no ho sap, això no és gravat no és en directe, que seria molt bé, però no ho és. Però sí que avui, 21 de maig, sí, no, 21 de, no, perdó, veus? Quasi, 22 de maig, quasi, ja no quasi. Quin dia visc, quasi avançat-ho, és el Dia Mundial de la Biodiversitat, de la diversitat biològica. No hem fet cap posta especial a Facebook, allà a Instagram, a Facebook o a Twitter, que jo sàpiga. Jo només porto Instagram, no sé, Xavi, no sé si has preparat alguna cosa. No, crec que sí, ara vinc, tiqui. Pues això és el que ens importa, la biodiversitat. Però no, ho deia perquè és un dia important per la biodiversitat, però que no ens podem deixar centrar només en fer celebracions un sol dia a l'any. Molt bé. Hem de treballar per la biodiversitat, hem de divulgar, hem de lluitar per conservar les espècies tots els propers dies de l'any. Si la gent li entra al cap. És com el dia de l'orgull, o el dia de la dona, el dia de la mare, el dia de... Cada dia és algun dia especial. No és que ens hagin de recordar aquell dia, sinó que cada dia ens hem de recordar. Exacte, això està molt bé, eh? De no... Ara no sé que el tinguis d'Alzheimer. Sí, difícilment aquell dia recordaràs algú. Bueno. O mai. Sí. O si tens també lacunes algunes maneres. Que ara me'n riu. No me'n recordo com es diu. Votant de Vox. No, aquests recorden unes coses molt concretes perquè sempre és com molt fàcil, no? Tirar xistes. Sí, però és que ara anava a fer una mica posar la balança, perquè segons quins intents els passa el mateix. Se pot ser... Al final els accents són igual de merda. Sí, sí. Tornem una miqueta al menú. De fet, ja acabem de dir unes quantes coses que els hi centrarà malament a bastanta gent. Avui hem una mica tocat tots els pals. Però bueno, comencem amb el menú, Xavi. D'entrant, la notícia... és el Fòrum Internacional de Deixalles Marines i Economia Circular, on tu has estat present, amb el qual podràs parlar-ne superbé i el divertit que ha sigut i el content que n'has acabat. Exacte. Que sí? Llavors hi haurà el primer monogràfic, bueno, l'únic monogràfic, de fet, l'altre no li diem monogràfic, però bueno, la primera xapa, que és la meva, que avui serà sorpresa, però ja aviso que bastanta gent li sentarà malament. Molt bé. Però com que no em preocupa el que pensi aquest col·lectiu, me la bufa completament. Vale, o sigui, ja partim d'aquesta base, o sigui, a l'esquena. I després en Xavi seguirà destrossant la nostra infància per tornar a dir les pífies que té el rei. Aquí l'he clar. El rei Lleó. Sí. També es va fer la del pel·lícula sí. Hi ha alguna cosa que està bé, eh? O sigui, no tots són pífies. Hi ha alguna coseta que és interessant? No tots són pífies? Bueno. No. Hi ha coses que estan guais, però bueno, sí. Fantàstic. Deixem de banda que és un plagi. Sí, del Kimba. O sigui, estava al capítol 7, podeu tornar al capítol 7.
Kimba, que era este... Sí, que és on vam començar a parlar del Rei Lleó. Avui en el nou tornem a parlar del Rei Lleó. Així doncs, Xavi, aviam si avui pots aconseguir dir la notícia sense entrar en carta i dir-la bé, que l'últim dia ens vam pensar que l'havies dit bé i no la vas dir bé, vas dir cangreso, no cangrejo. Avui no diguis congrejo, per dir congreso. Vale, Xavi, o sigui, va, avui confio en tu que en aquests capítols que portem, segurament algun potser ho has dit mínimament bé, però avui aviam si pot ser el dia. Vale, vaig, eh? Vaig. L'escenari és va, teu. Va, preparas. Diari de Sevilla. Vale? Notícia. Sevilla acoge el palito palito foro internacional, no, segundo foro internacional de basuras marinas y ecología. Pensaba que estabas fent en serio. No, que no, que me estaba pensando. Hostia, de cara, ahora fotre Sergi. Vale. Palito palito segundo, son números romans, ¿vale? Para la gente que no te estudies o que no estaba a Roma en aquel momento. Números romans. Si, sisplau, si algú estava a Roma en aquell moment i ara també ens està escoltant, que ens avisi. Sí, serà guai. Que ens avisi, sisplau. Lo que faig per no dir la notícia bé, saps? Bueno, que acoge el segundo foro internacional de basuras marinas i economia circular. Sí, o sea, podríem dir pràcticament que està de corresponsal, perquè ha anat a currar i està tota la setmana a Sevilla, que a més ha fet una temperatura fantàstica, perquè en cap moment s'ha arribat als 40 graus a les 7 de la tarda en ombra, o sigui que és superbé. És ironia, però... No era res semblant a l'infern. No. O a Mordor. Que va, no. De fet, a Mordor segurament estava més fresquet. Bueno, Mordor està al costat està una mica al costat de Sevilla, és Murcia. Pràcticament, sí, exacte. Un petó aquí als murcians que ens escolten. Vinga. Bueno, està a Sevilla, era el segon congrés internacional sobre residus marins que es fa a l'estat espanyol. El primer va ser el 2009, també vaig estar-hi. En aquella sessió organitzàvem més coses, aquí he estat més com a ponent i presentant algunes coses de Surrider, que és on curro. Però... I això és el que està comentant el Sergi abans de començar el capítol. Normalment preparem moltes bromes sobre el que fem, però aquí me volia ficar una mica serio. Em fico la gorra a estar serio, bueno, ja porto la gorra, però em fico serio, perquè després d'una setmana, de diversos dies de congrés i tal, crec que estem fent alguna cosa malament. Crec que estem fent alguna cosa malament perquè he escoltat coses que em semblen que són una burrada, però en plan malament, com per exemple que els residus marins són matèria prima. O sigui, no pot ser que li diguem matèria prima. No pot ser que utilitzem una paraula així, no pot ser que la indústria utilitzi una paraula així pensant que pot treure profit d'alguns residus marins, que són molt pocs, perquè molt pocs són aprofitables i, a més, estan molt dispersos, perquè dona la sensació que, bueno, podem seguir tirant residus marins que tenen un profit. I això és molt similar, Sergi, segurament que estàs d'acord, i a més vaig fer aquest exemple, quan vaig aixecar la mà per a parlar sobre això, que és com... Quan parles d'espècies invasores i tens el tema de si pots fer que s'hi puguin aprofitar, per exemple, per a menjar-se-les o alguna cosa així, no? Que hi ha una cosa així una mica gris, no? Que dius, bueno, està bé, però... És una eina, aquest ús, o és la finalitat? Sí, exacte, exacte. Està bé, però pot ser perillós, no? Pot ser perillós. En el fons és una mica, és com el feminisme, en el sentit que el feminisme... I... Si algú se sent ofès, no, em sap greu, perquè però així compenso, que el feminisme està destruït i ha de desaparèixer. O sigui, hauria de desaparèixer perquè tothom hauria de ser feminista, no? No, i perquè arribarà un moment que no tindrà sentit una lluita feminista. O no hauria de tenir sentit. Tant de bo passa, ho veig... Uf, jo soc una mica pessimista, també en temes d'ecologisme, perquè el pre-2022... Ah, clar, aquest problema. Tu mateix has dit, algunes coses estem fent malament. Bueno, n'estem fent moltes, sí, de malament. Sí, sí. Exacte. N'estem fent moltes. Sí. Una altra cosa que em va sobtar bastant és, per exemple, pues, participar en una xerrada de Coca-Cola o representants de la indústria, parlar de com serà l'ampolla del futur dels pròxims anys i parlar de que se reduís el plàstic i que el plàstic pues, té plàstic reciclat i tal, però no es parla de reutilització ni de prevenció. O sigui, em va faltar molt. Em va faltar molt que en un tema de residus marins, que hi hagi tantes opcions d'upcycling, que es parli de reciclatge químic, que es parli de reciclatge mecànic, i que s'aborda molt poc el tema de fomentar la prevenció i la reducció de residus, del decreixement, que és un tema molt tabú. O sigui, es parla molt de creixement sostenible, igual hem de parlar de creixement en algun moment, no? Però més, anar més. És aquest el problema. I la prevenció no accepta a l'anar més. La prevenció és com... No, ja està. Ja està, para. No genero. Sí, exacte. No genero. És així.
i no accepten canviar les coses o canviar les maquinàries, fer un gast extra per poder preparar les coses al futur, diguem-ne, per poder adaptar la maquinària. Però és que això passa a tot arreu. Qualsevol polític, qualsevol partit polític fa el mateix, no, perquè no genera beneficis ara i, de fet, genera prejudicis ara. Sí, sí. I la gent, la gran majoria, inclús nosaltres, en algun moment, ens costa no veure, o sigui, pensar més en el futur i no veure canvis ara. Clar, no, sí, sí. I costa molt. I s'entén perfectament, també, eh? O sigui, fins a un cert punt és lògica, vista la mentalitat amb la que ens hem educat i funciona el sistema. Totalment, totalment. Però, clar, ha d'haver un espai. Però no deixa ser una altra cosa que em va sobtar, i podem canviar, si vols, perquè estaria parlant molt temps. No crec que tot el Congrés estigués malament. O sigui, crec que és una molt bona eina per ajuntar gent que treballa en tema de residus marins a nivell internacional i conèixer projectes de ciència ciutadana, d'investigació, conèixer quin és el futur en aquest sector, i està superbé. Però és que, clar, jo estava anant molt cerrada des de la indústria, i a mi, com a ONG, o com a activista, o com a persona preocupada pel ecologista, diguem, pel medi ambient, doncs me sobtava molt, no? Una altra cosa que em va sobtar molt, i ja per mi tanquem, si vols, però per a mi és interessant i és important dir-ho, és que hi ha una sessió sobre la responsabilitat ampliada del productor, que són tot el que haurà de fer les empreses per a pagar l'impacte dels seus residus, o sigui, els productors de residus hauran de pagar. No sé quantes vegades vaig sentir sobre la responsabilitat del ciutadà, i no sé quantes vegades vaig sentir culpar el ciutadà. Que sí, que és una eina, és, una és un factor dins del tot el conglomerat, però és que aquella sessió estava liderada per empreses per la parlar de lo que és la RAP, la responsabilitat ampliada del productor. I no pot ser que en aquelles empreses, que en aquella sessió parles de matèria prima, com a residus, i parles de que sobretot el ciutadà és el que no està ben educat i tal. Perquè clar, si a més t'estàs parlant que el ciutadà no està fent les coses bé i a més estàs dient per altra banda que és una matèria prima i que hem d'entendre que el residu és una matèria prima, hòstia, que no vol dir que no es puguin aprofitar, que hi haurà projectes molt guais, eh? Però això és una minoria, eh? La realitat és 10 milions de tonelades de residus cada any a l'oceà, eh? Això és la realitat. Ja està. Ja m'he quedat a gust, tio, ja està. No, però... Has hagut de vomitar i treure tota la teva bilis. Ha quedat una notícia guapa, eh? Ara no té una notícia guapeta, no? Sí. Sí, jo crec que sí. Que tu t'has quedat a gust. Jo molt. Jo la veritat és que molt. Jo la veritat és que molt. Caganta. Sí, jo la veritat és que molt. I encara t'he vist suau, eh? Tot s'ha de dir. A veure, jo soc... soc bastant polite. Tot s'ha de dir que t'he vist suau. Soc bastant polite. Soc bastant polite i soc educat i tal. Però bueno, jo crec que les coses que he dit són bastant clares, no? Estem bastant d'acord i jo tenia una companya de França que em dia, una companya de França que em dia, això, ara mateix a França, seria impensable. En 2022, certs speech o certes frases de la indústria en un context d'emergència ambiental seria impensable ja. Perquè ja alguns speech ja no s'accepten, ja anem al següent, no? Però, o sigui, ja, però bueno... Però cada zona va al ritme que sí, va. Sí, està clar. I ja està clar. Al final... Molt bé. Però bueno, doncs, si vols, matem aquí la notícia. Exacte. El Congrés ja s'ha acabat. Exacte. I passem al primer plat sorpresa. Pam! La borrada, hem fet la petita pausa com sempre de publicitat, que de fet no ens movem d'aquí, no. Bueno, podríem anar a fer un pipí, beure aigua, el que sí. Total, que jo avui porto un plat bastant indigest, vale? Però ja anireu veient de què parlaré. Simplement jo vull començar amb un conjunt de dades, i a partir d'aquí vosaltres traieu la conclusió, les vostres conclusions. Gràcies, si no em sortia la paraula. Simplement res, són quatre dades, aviam què us semblen. 400 espècies amenaçades, 63 espècies extingides, impacte en més d'un centenar d'illes, quasi 8 milions d'animals morts, com a mínim només als Estats Units. Danys també al Regne Unit, a Austràlia, Nova Zelanda, al Carib, al sud-est asiàtic, a Madagascar, les illes mediterrànies, i es considera una espècie invasora a Hawaii. Potser algú sap de quina espècie parlem, però això ho provoca una espècie animal. No? Les vegetals que jo sabia encara no, podrien ser els trífids del dia dels trífids, però encara no són. Què fem amb aquesta espècie?
què hauríem de fer-ne? Xavi, tu uau. Què faries? Uau. Només tenint en compte aquestes dades, eh? Clar, si és una espècie invasora... Clar, estem parlant que és una espècie invasora a molts llocs i que s'ha de fer una gestió, no? I normalment, el que es fa en una espècie invasora és sacrificar individus, no? Eliminar-los perquè tenen un impacte bastant alt, tant ambiental com econòmic, com inclús social, podrien tenir algun impacte, no? O sigui, realment, la primera solució que em ve quan hi ha una espècie així seria eliminar-la, com seria, per exemple, el cargol poma, no? Que el que fas és eliminar-la. No, no hi ha... Clar, i en els casos d'on no sigui invasora, perquè n'hi ha altres que és una espècie nativa, però la seva població ha crescut molt, podríem parlar de plaga, potser, i tot. Clar, en un cas de plaga, què faríem? Fuà! En un cas de plaga, jo crec que també hauries de controlar el tamany poblacional, potser eliminant individus cada X temps. Mira que em costa, perquè jo, òbviament, no he sigut mai d'aplicar gestió així tan invasiva en qualsevol espècie, eh? En qualsevol espècie. Però imagino que sí, que la solució seria eliminar individus, no? O sigui, anar a controlar la població perquè no arribi a un nivell massa alt, no? Aquí vaig, precisament, que o sigui, estem eliminant una espècie, però perquè estem salvant a moltes altres. Al final, diguem-ne, potser és un mal necessari. Sí. Que potser ens podria dir que som intervencionistes, sí, però també per la nostra culpa aquesta espècie clar. Ha crescut tant. O sigui, no oblidem que no és culpabilitzar només a l'espècie. Vale? És culpa, gran part culpa nostra. I haguem causat el problema, una també l'hem d'arreglar. I que en altres situacions potser la natura també trobaria la manera de carregar-se la població o equilibrar-la d'alguna manera. O sigui, que en aquest sentit, és a dir, si estem parlant de que potser hi ha un home o una dona que s'ha trinxerat en un supermercat amb no sé quants hostes, no deixarem que vagi matant tots els hostes, esperarem que surti i ens el carregarem. Potser intentarem matar o apresonar el segrestador o la segrestadora. Exacte. Sí, no? Sí, sí. I això sí, per salvar sí. La vida de dels hostes. Clar, clar, té sentit. O sigui, és un té mal, sentit. És un mal menor. Matarem, traiem una vida o limitem una vida per salvar-ne bastantes altres. Sí. S'ha de diferenciar, sí? S'ha de diferenciar, que a vegades la gent ho confon, i nosaltres des de la ciència i des de l'objectivisme, una cosa és animalisme i altra cosa és ecologisme. Eh? O sigui, són coses diferents. Gràcies. Són coses diferents. Aquí ja volia anar. I també encara et faria un matís diferent, que per mi encara, també és bastant important, que no és el mateix ecologisme que ecologia. Sí. Aquí ja no estem parlant d'ecologisme en si, estem parlant d'ecologia. Estem parlant d'una sí, ciència, sí. De com funciona un sistema, no estem parlant ni d'ètica, no estem parlant de... Bueno, bàsicament és un tema ètic, tant l'animalisme com l'ecologisme. No estem parlant d'una culpabilitat, estem parlant d'una acció per evitar una pèrdua o per evitar uns danys catastròfics. Exacte, a un ecosistema. Això seria l'ecologia. A un ecosistema. Exacte. Ah, exacte. Però clar, i ara ve aquí quan es escorre tot el taló i es fa la màgia. Qui causa tot això? Són els gats. Miau! Miau! Clar, ara què? Podria tornar a repetir les preguntes i tu, Xavi, potser respondries diferent o la gent que ens escolta podria respondre diferent. Aquí és on entra la diferència que volíem fer entre animalisme, ecologisme, ecologia, que ja has avançat. Per això deia que avui era un plat que no s'entaria bé a alguns sectors, i bàsicament aquest sector és l'animalista, que francament a mi me la bufa, no hi crec o sigui, no, és una lluita que no comparteixo gens, perquè a vegades s'han de matar, i en aquest cas els gats, l'esterilització no funciona. No funciona, i s'ha vist que no funciona. Llavors, les colònies de gats, els gats assilvestrats, s'han d'eliminar, s'han de treure, s'han de fer desaparèixer. Per què? Collons, no, o sigui, repeteixo les dades d'abans. 400 espècies amenaçades, 63 espècies extingides, impacten més d'un centenar d'illes, quasi 8 milions d'animals morts, com a mínim, als Estats Units. I, de fet, ara que estic pensant, no sé si la dada dels 8 milions d'animals... Serà cada any, no? És incorrecte, i és anual. Però és que crec que és incorrecte... Sí, correcte, ara me n'acabo d'anar a compte. No estem parlant de 8 milions d'animals, estem parlant de 8.000 milions d'animals. O sigui, poseu 3 zeros més. Sí. Sí, ho has dit bé, sí. Només als Estats Units. I aquests 8.000 milions és la part baixa de l'estimació que es calcula. Sí.
Déu-n'hi-do. Vale. Són A molt més, grans. m'imagino, clar, que estem parlant també d'amfibis, segurament, que tenen, imagino, amfibis i rèptils, que tenen un estat de protecció moltes vegades delicat, imagino, no? Principalment aus i Vale, mamífers. vale, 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 vale. Deixar, i es deixen de banda, no es comptabilitzen de moment, rèptils i Vale, amfibis. vale. O sigui, vale. T'anava a dir això, perquè, clar, o sigui, òbviament l'impacte que tens sobre una espècie... I peixos tampoc es Clar, comptabilitzen. això del estudiat de dibuixos animats que està pescant, no? Silvestre i Fiolin. Sí. Exacte. Exacte. Violín. El tema... jo també volia fer la reflexió perquè també l'animalisme és molt subjectiu. Hi ha molta gent que diu, oi, pobre gat, pobre gos, pobre tal... Però, joder, estem matant d'una forma despiadada tocinos, vaques i un d'animals, estem fent barbàries per a fer la producció animal, no? I no acceptem matar uns quants gats per salvar moltes altres Clar, espècies. i està salvant moltes espècies. Sí, l'animalista és especista. Especista, exacte, exacte. Per definició, exacte. Per definició. Perquè difícilment un animalista defensarà el medi natural. Exacte. Alguns n'hi haurà, no ho nego. Però molts cops són gent de ciutat que no té ni puta idea de com funciona el medi natural. Exacte. Clar, això és un tema, és un tema... Al final és un problema ètic. Sí, totalment. Al final és un problema ètic. És una mica com... No sé si te'n recordes, ja com està... Explicaré fatal ara, però... La dilema està del tramvia, que tens com un tram... Tens com un mando sí. del tramvia i en un... I hi ha com a dos carrils i el tramvia va superràpid i tu pots fer que vegi un o l'altre. I un tens una persona que coneixes i l'altre tens tres persones que no coneixes o coses així, no? I estos dilemes que fan una mica plantejar-te què triaries, que inclús així sol ser un joc i inclús així pots donar opcions que realment no tenen res com la realitat, no? Però el tema d'especistes sí que és molt així. Dius, no vull matar X animal, però joder, t'estàs carregant de forma indirecta a moltes més espècies, algunes en extinció... I algunes les has perdut per sempre, per culpa clar, d'això. Clar, clar, clar. Per tant... Que sí, que els gats realment ens han aportat beneficis, sobretot en ciutats, en barcos, etc, perquè sobretot es carreguen rosegadors que poden transmetre malalties. Això està claríssim, eh? Una cosa no treu l'altra, que al final un gat és un depredador i veure'l com animal depredador que és meravellós, perquè al final estàs veient un lleó, estàs veient un guepard, estàs veient un lleopard en miniatura. Vale? O sigui, això ho tenim clar. I veure-la al moment de caça és xulíssim. No ho negaré. Al final és un animal poc domesticat, encara. Sí. El gat. No és com el gos. El gat no està del tot domesticat, tinguem-ho això clar. Té menys temps. O sigui, no la presència entre els humans, sinó la domesticació. Sí. Sí. És menor. Llavors, el fet de veure'l com un animal salvatge està molt bé, però és que té una taxa de... N'hi ha tants i té una taxa de letalitat tan gran, sobretot quan són gats al voltant de ciutats o en colònies de gats, perquè se'ls dona menjar, que aquest és el gran problema. Com que tenen menjar, poden esperar-se a tenir la presa en el punt perfecte per caçar-la. Si no, haurien de fer el moment no sí. per caçar-la. I fallarien més sovint. Ara no fallen. I si fallen, saben que tindran menjar després. Llavors, aquest és un dels primers motius pels quals la gestió el donar menjar a colònies de gats no funciona. Sí. No funciona perquè se'ls diu, és que com que ja els donen menjar, no caçaran. Sí, sí que cacen igual. Clar, clar, a més. Sí que cacen. A més, o sigui, a més són depredadors. Altres diuen que són depredadors, és el seu instint, al final. I hi ha molta, i també hi ha un dels arguments que utilitzen, l'esterilització, que és suposadament la solució ètica per controlar les poblacions. Però és que no existeix encara una esterilització a llarg terme. Has d'anar fent el procés cada any i la gent no hi ha recursos, potser els ajuntaments hi podrien posar, no ho nego, i que no depengui tot d'associacions. Sí, sí. Vale? Però que no es pot estar anant cada any anar esterilitzant els gats i anar revisant si tenen cries i merdes vàries. No es pot fer, no és sostenible un control, una gestió d'aquest estil, amb la qual cosa infertilitzar, esterilitzar els gats no és una solució tampoc, perquè seguiran menjant igualment al final. O sigui, una cosa Clar. No treu l'altra. I a més, si estimen tant els gats, s'ha de tenir en compte que un gat que viu a casa i que no surt viurà el doble o el triple d'anys que un gat que habitualment viu està fora de casa. Encara que sigui un gat domèstic. Però el gat domèstic que viu fora està subjecte a els verins de rates que puguin posar veïns o a l'Ajuntament mateix, o al consistori que sigui, a que atropellin el gat, o a qualsevol altra cosa, o que pugui tenir una malaltia
perquè trobo un gat sarnós al carrer. Jo què sé, que el risc, al final és el risc d'un animal salvatge, entre cometes, i l'esperança de vida és més baixa. Llavors, clar, estàs putejant el gat. En el fons, tu vols tenir el gat, sí, però deixa la casa i no i posa-li tot de jocs a casa perquè tingui aquest instint, però que no, clar, però que no causi danys a la natura. És complex, eh? És un tema molt complex. Per això m'agraden els teus gats, Xavi. Els meus són els... Clar, és que jo tinc molt clar... Els gats que anen a casa són babos, sí. I va, són perfectes. Sí, clar, jo tinc com una mascota. Bueno, aquí podríem entrar una mica en l'ètica de tenir animals a casa, tindre animals a casa o no, però jo estic d'acord en el tema de que òbviament, o sigui, el problema és la biofília, no? És l'empatia cap a animals que són semblants a nosaltres, no? Si un animal no està al lloc on li toca i està causant danys a l'ecosistema o a altres animals o, i té un impacte alt, hòstia, s'ha de buscar una solució, no? Clar, aquí està el tema de la lluita entre animalisme i ecologia, i que sempre ha sigut com a molt... molt... Bueno, entre ciència i fe, al final. Sí, al final... És una creença, l'animalisme, és una religió, gairebé. Sí, bueno, és una... És un tema ètic. Sí, és el problema que ve de fons, no? El tema de la falta d'informació. O sigui, hem de ser conscients que la gestió d'un ecosistema, d'un entorn, de fauna, de flora, a atendre a qüestions científiques, a qüestions objectives i a qüestions que tinguin en compte tots els aspectes. Pots tenir empatia pels animals i preocupar-te pel seu benestar, i això està molt, molt, molt bé. Faltaria més. El que has d'entendre també és que una gestió, o sigui, un animal, encara que et sembla molt guai, pot ser una plaga, i que estem fent la gestió d'un espai, s'ha de tenir en compte criteris científics i criteris de gestió d'espai. No té més de sentiments, perquè per estar a raó de tres, pues, podríem... Al final passa molt en espècies de bandera, no? Les espècies de bandera dels grans ONGs o dels grans projectes són els pandas, són animals superguais, perquè mola, perquè la gent ficarà diners o li importarà... Són bonics, són superbonics. Exacte. És molt més guai protegir un panda que protegir una espècie de papallona que ni coneixes. O papallona encara. Encara. Però bueno... Sí, encara, però ja és un insecte, amb el qual hi ha gent que ja li fa... Ja exacte, posa. I això és una de les coses en què jo crec que mostrem en compte sempre que parlem de temes de biologia, no? És una cosa super reincident, o sigui, ha passat sempre i continua passant, no? Sí, sí, però és això, és treure aquest punt sentimental, ètic, cap a una gestió que ha de ser més tècnica. I al final és com quan hi ha una guerra, hi ha el cas ara d'Ucraïna, però imagino que sempre ha funcionat així, entenc que els hospitals ara allà funcionaran igual, hi ha d'haver un triatge, i això, de fet, això seria també durant els moments més durs de la pandèmia. Has de saber qui salvar i qui no salvar, i això és dur. Per ètica salvaries a tothom, però per recursos no pots, i per el futur de la situació no pots fer. Llavors aquí tenen de tenir clar que no podem mantenir les colònies de gats com estan i esperar que tenir un entorn com sa, i que, aviam, que també ja està alterat per culpa nostra. O sigui, això que quedi clar, que no estic dient que tota la culpa sigui dels gats, que la culpa és nostra. No, això està clar. Això està clar. Ah, però és que hi ha algú que no ho entén, per això ho dic, que ho vull deixar molt, molt clar. Sí. Hi ha gent que és molt curteta, sobretot quan hi ha gent que segueix ideologies i no les qüestiona, i és gent molt curteta. Sí, sí. Vale. Bueno... La culpa és nostra, i ho hem de solucionar, i que si a vegades s'ha de ser cru, s'és cru. Però perquè per un bé major, al final. Estem parlant d'una espècie respecte a 400 que hem mencionat al principi d'aquest debat. I és com si ara mateix... I a més, tenint en compte que els gats mengen rates, que de fet seria la funció útil dins de les ciutats, no a prop d'espais naturals, sinó els gats, les colònies de gats haurien d'estar al centre de la ciutat perquè tinguessin una utilitat encara... Però fixa't... Pues... Menja... Sí. No, que ho he explicat superbé, de fet, perquè la gent entengui el tema completament de forma objectiva, en comptes de ser un gat, si fos una serp verinosa o, no sé, un insecte que porta una malaltia o qualsevol tipus d'espècie invasora, pues segurament la solució seria molt clara. Si en comptes de ser un gat, pues fos un, jo què sé, cargol poma. Algú té dubtes del cargol poma? O del musclo zebra? Ningú pensa, anem a mantenir una colònia de cargol poma? Sense que... o el cranc blau, que m'han parlat l'altre sí. dia. Ningú pensa, anem a mantenir una colònia de cranc blau que no es pugui reproduir, però anem a mantenir-la perquè està guai. No, o sigui, saps? O sigui, s'ha d'eliminar, i és molt trist, bueno. Però...
No, i que tenim un altre exemple paradigmàtic de cagada monumental que van fer els animalistes, i és alliberar els bisons americans de les granges peleteres. Exacte. El problema que ens estem menjant ara mateix és monumental, i tot perquè quatre subnormals van decidir alliberar uns animals que sí, que no havien de ser tancats perquè no és ètic criar-los per utilitzar la seva pell, però bueno, al final estem fent això també amb vaques, però almenys les vaques aprofitem més menjar, no dic que no, però que no era ètic només per la pell, però és que tampoc era ètic per la natura deixar anar aquells animals. Clar. Perquè és tenir un poc coneixement del teu entorn que provoques grans problemes. Clar. I per això, els quatre subnormals que es van dedicar a obrir les granges peleteres els haurien de penjar dels collons o del coll directament. O sigui, es queda així. Bueno, és ignorància i és fer l'activisme, però malament. O sigui, és voler fer activisme... Bueno, és per ignorància. Sí, al final és això. Però bueno, en aquell moment tenen pensant que estan fent una acció guai i entenc que hi ha un sentiment de hòstia, que bé, estem donant l'oportunitat als teus animals, però és que les conseqüències són... Però bueno, serveix d'exemple, no? Al final és un exemple i pot servir per a que altres persones que pensen que els animals... que puguen inclús estar en desacord en el que hem dit, tot i que hem parlat de forma objectiva i sense parar de forma sentimental, pues aquí tenim l'exemple en el bisó americà, que té un impacte molt gran, que està perjudicant a altres espècies que ja estaven allà, i tot perquè s'han alliberat individus en un lloc que no tocava i no s'ha controlat i no s'ha gestionat correctament, no? Jo crec que en això és un molt bon exemple perquè queda molt clar el tema, no? Sí, no, seria... Sí. Estàs satisfet tu ara? No. Jo abans m'he quedat satisfet, t'has quedat... Sí, bueno, jo podria seguir rajant i ja, és veritat que els gats no em fan molta gràcia per precisament aquest problema que generen, però també reconec que quan estic a casa d'algú i té gats i no és que em dediqui a agafar el gat i el tiro per la finestra, hòstia, no fotem. Però sí que volia acabar amb un detall que en el fons és irònic, perquè al final el gat juntament amb les rates, que dius un és el depredador de l'altre, o així ens ho han venut tota la història, són els dos mamífers invasors més perillosos i que causen més danys. És com si nosaltres haguéssim manipulat genèticament Tom i Jerry per convertir-los en unes màquines de matar i en uns exèrcits rotllo Terminator de l'Andorra. O sigui, m'imagino un Tom i un Jerry superxatats carregant-se illa. Sí, bueno, ho fan... Sí, seria guai, no? Al final, en fer bueno, així, després de perseguir-se l'un a l'altre, es dediquen els dos a carregar-se. Això ja estava previst, eh? Los motorratones, tio. Referència viejuna, eh? Sí. Viejuna per nosaltres. Si algú bastant més gran que ens escolta, potser no serà... Sí, és molt de context temporal. Crec que el capítol s'ho tira llarg, però no et preocupes, perquè te recordes que vaig veure el Guille a Sevilla? Per cert, Guille, otro saludo para ti. L'únic... Te queremos, Guille. Te queremos, Guille. Vaig trobar-me un amic de la uni que feia 10 anys que no veia a Sevilla, al Congrés. Bueno, al Congrés no, quan estava jo a Sevilla. I el primer que em va dir va ser, eres Xavi Curto de la burrada? Això una mica de conya, que em va fer moltíssima gràcia. I després m'ha dit que el capítol... Ara mateix volies treure una mica la polla, no dir, ei, m'has reconegut per ser... No, tio, joder. Volia superar-te tu, no? No, és broma. Volia humillar-te, no? Bueno, sí. Bueno, no. Bueno, sí. Bueno, sí. Deixa'm-ho així. Que em va dir que els capítols se li feien curts, que li havia que duressin més. Diu, és que els fes cortos, o que duren més. Jo, joder. Sí, doncs a mi m'han dit sempre al revés, que fem massa llargs. Jo deixo ja la meva part, ja deixo de rajar dels animalistes, però és això, simplement volia que la gent sapigués els problemes que causen els gats, que la gent estigués informada i que a partir d'aquí tregui les seves pròpies opinions. Que tot i així, si saber això, ets animalista, tu mateixa, és igual. Però la loca de los gatos està molt a prop, jo només et dic això. Xavi, si vols, ara podem passar d'un gatet a un gatàs. Exacte, no? Molt bé, molt ben filat. Tornem a Àfrica, parlem de gat petit a gat gordo. A bitxote. Quedava pendent fer la segona part de l'anàlisi del relló, que crec que per a mi és una secció que m'està agradant bastant. De fet, tinc algunes coses per a l'últim capítol, però és una secció que m'està agradant bastant, això d'agafar coses com una pel·lícula i treure la biologia detrás d'això, no? Que està molt guai. I continuo perquè el capítol ja està en superllarg. Bueno, vam fer com una primera part del capítol 7, una mica del que era el context i tal. No vam avançar molt en la història, crec que
continuaven sent petits quan vaig estar anant una mica, crec jo, si no m'equivoco. Sí, però bueno, en el sentit que també la història no és tan important en aquest no. sentit, sinó és els conceptes que es mostren durant la història. Exacte. I les espècies que apareixen. Exacte. Bueno, hi havia uns gazapos. Avui he parlat d'algunes coses que estan guais, en concret de, crec que un parell de coses que m'agraden bastant. Sobretot una cosa que em sembla molt guai. Però bueno, gazapos, continuem gazapos. Bueno, recordo que hi havia les formigues talladores de fulles, que no són africanes, que són americanes, ¿vale? Són gringues, gringos, són americanes. Bueno, pues aquí passa algo semblant, i és que també... Però americanes no de peça de roba, eh? Exacte, joder! O sigui, no pots posar aquelles formigues a la, així per tapar-te si tens fred. Uau. No, aviam, havia d'haver-hi la broma dolenta. Ja pot ser. Corramos un estúpido. Estúpido, vale. Bueno, aquí apareixen ossos formigues, que són espècies també d'Àfrica. Ai, perdó, d'americanes, una altra vegada. No, no, ja. No, tema... No, en sèrio? No recordava que apareixia una formiga. Sí, apareixes. Apareixen. Joder, estic parlant fatal. Apareixo. La calor m'està tocant malament, eh? Vale. Bueno. Anem a ficar-nos serios. Bueno, serios no. Des de la burra, però anem a ser productius. Coses interessants també. Tu te recordaràs que hi havia tres hienes tacades. Però no tacades perquè estiguessin tacades de menjar, però siguen així, hienes tacades, vale? Que eren, ho tinc per aquí apuntat, Banzai, Shenzi i Ed, vale? Són les hienes que apareixen que són com les birros del descar, no? Les... Bueno, al principi són... La tercera hiena ja no sabien com dir-li, no? Perquè després de Banzai i Shenzi no quedaven més noms japonesos. Com van robar també la pel·li al japonès este que deia Kimba, doncs pues ja anem a... Tenia que posar-li algun nom. Mira, així, vale. Mira com t'insulto, que te robo la història, me vaig a veure, crec que és, vale, te robo la història, i a més, fico els teus noms japonesos a les meves hienes. Bueno, però el tema és que les tracten com a estúpides i com a males. Estúpides i males. I realment això és mentira. Una fama que encara tenen, les hienes. Tenen fama de, exacte, dolentes. Sí, saps? Utilitzen eines visuals pel color, per la mirada, per com tenen les orelles, per com caminen. Utilitzen moltes eines visuals, que no tenen detall, però per a... El riure histèric. Sí, exacte. Pues realment són superintel·ligents, passa molt alguns depredadors i més els que viuen en comunitat i cacen en comunitat i tenen comportaments socials complexos o de manada, són intel·ligents, les hienes són intel·ligents i a més fan una funció ecològica superimportant perquè són carronyeres, a part de poder caçar, són carronyeres. Això implica que acaben menjant alguns animals que potser altres animals no aprofitarien, és a dir, igual que els fongs fan una funció super... I deixant els cadàvers allà es podrien produir... Però allà... I generar malalties. Exacte. Cosa que si se les mengen, igual que fan els voltors, s'evita aquest problema. Clar. Igual que els voltors, has ficat un exemple superbo, o com els fongs, estava pensant també que tenen la seva funció de detritívor. Bueno, descomposició, perdó, sí. Fa una funció superimportant per a l'ecosistema i això és molt, molt, molt important, ¿vale? Al final estan aprofitant uns recursos que no s'haurien aprofitat i per tant això és curiós perquè els tracten com a gilipolles i com a males i realment és tot el contrari, saps? O sea que... I a més els clans de hienes, la societat hienil és matriarcal. Exacte, exacte. Que tenen com el fals pene este, no? Que tenen les hienes. Això és bastant curiós. Correcte. Bastant curiós, sí. Que no surt el relló, òbviament. Hauria sigut desagradable. Però, mama, ¿por qué la hiena esta tiene este trabuco? Però és un hieno. No, és un hieno, és una hiena. Sí. Hauria sigut violent, igual, no? Una cosa que està així una mica... Vale, després, hi ha un salt temporal. Vos en recordareu de l'escena mítica del relló. Spoiler alert. Vaig a fer un spoiler de... Película que Mufasa mor per news. Ara mateix ja no es poden fer spoilers. Ja, bueno, sí. Òbviament no, però bueno, ja. Per si cas, soc super responsable, soc super tal. Mufasa... No siguis tan polite. Vale. Mufasa mor, calma. Mufasa a pechuca. Mufasa torna a muñeco. Bueno. Mufasa dejó la partida. Game over Mufasa. Game over Mufasa. Mufasa ha dejado el grupo. I és per culpa dels news. O sigui, bueno, per culpa dels news no. Hi ha una manada de news que estan fent
que li passem per damunt bastant. O sea, i això és bastant curiós, perquè això és un concepte interessant, és una de les coses que estan bé, de res jo, aquí tinc moltes coses que estan malament, que això està bé, perquè el nyu fan algunes, fan una migració molt important i tenen una bandada així, un grup així de nyus tan gran, és viable, o sigui que això sí que seria realista dins de la pel·lícula del rei Lló, no? Això és un punt, tampoc no hi ha molta cosa... Res a dir, estava pensant en alguna broma amb nyu, però no me sortia cap. No. Bueno, després està el tema de quan s'ajunten Timon i Pumba, que en veritat s'hauria de menjar, però bueno, està el concepte. Bueno, no és... Ah, bueno, vale, sí, en Simba s'hauria menjat tant en Timon sí, com en Pumba. Sí, suposo que sí. Estava pensant entre ells i m'estava imaginant un suricata menjant un facocero. Seria guai, seria curioset, no m'encaixa. Però no, clar. Que per cert, Pumba no és un porc senglar, no. És un facoquer. És diferent, eh? Vale? Sí. És diferent. S'assemblen, són lletjos igual, però són diferents. Són, bueno, de fet, són porcs, no? Els dos, són suïts. Sí. Diria que són de la mateixa família. Que sí. No? El facoquer i el senglar. Diria que sí, i si no estem, han d'estar molt emparentats. De tota forma, no és el porc senglar que teniu a Collserola, vale? No és que de Collserola... Bueno, és que no és un senglar. Exacte, per això. Bueno, i ja està. Bueno, hi ha tota la trama, no vull entrar molt, bueno, que si Simba coneix el Timon i en Pumba, que això ens hauria de menjar bastant, però no. Comença amb una dieta allí supercuriosa, gustosa, no sé què, cucs i tal, bueno, tota la història. Al final acaba tornant a... Era funcional temporal que diu Superbèstia, acaba tornant quan hi és adult, quan sent que té que recuperar el seu lloc, acaba tornant. I això és el més important de la pel·lícula, i això és el que volia explicar bé, que és interessant, que és que hi ha hagut un desastre ecològic perquè no s'ha fet, perquè no hi ha hagut una gestió correcta de les preses. O sigui, Scar, no, quan Scar està al mandato, no? Quan és el puto amo allà del Rei León, que també, curiós que tingui com a aspectes com a super foscos i super aràbics, no? Àrabs, per i és dolent, no? La pel·lícula té com uns trets físics, bueno, curiosos. Rotllo Jafar, eh? No? Com Jafar. Sí, exacte. És curiós, no? És, bueno, ara potser no ho farien igual, però a vegades com... A Estats Units dient que l'Orient Mitjà hi ha els dolents, eh? Està feo, eh? A més que són germans, eh? Em passa a discar, està una mica feo, eh? Bueno, entre un jeque àrabe i un... Sí. Algú d'Orient Mitjà dolent. Exacte, exacte. Un jeque àrabe, donem la pasta, no hi ha problema. Ja aquell altre, no ens agrada. Tu no. Bueno, caca. El tema important, i és el que volia explicar bé, és clar, arriba, Scar no ha fet una gestió correcta de les preses, no ha fet una gestió correcta de l'espai, i hi ha hagut un desastre ecològic, que em recorda molt al desastre... Això és un bon concepte d'ecologia, no? Recorda una mica la cosa que això dels Yellowstone, dels llops, que van ficar llops a Yellowstone i va recuperar l'ecosistema perquè estaven depredant i estaven mantenint una mica altres poblacions de preses a la ratlla, no? Una mica estaven mantenint-les. Sí, una sobrepoblació de cérvols. Exacte. Aquí passa algo que és interessant de biologia, o sigui, he carregat molt el capítol 7 i avui coses que no surten bé, que no tenen sentit i tal, que són coses que es fan a nivell narratiu o d'animació. Però això és interessant, perquè aquí estàs explicant el teu tema d'ecologia, de com un ecosistema es tira avall per una mala gestió entre nínxols ecològics, bueno, una mala gestió entre les poblacions que hi ha allà, i quan torna el Simba, superfort i tal, i carrega l'escar, i bueno, se suposa que l'hagin de ser el ninja, pues se suposa que l'ecosistema tornarà endavant, perquè se suposa que actuarà com ha d'actuar. No? Això era el que em semblava guai de la pell, este missatge final. Ja, i la teva part ja estava, no? No sé si vols... No, era una mica acabar de comentar quatre coses, però bueno. Jo, la veritat que és un capítol que m'ha agradat molt, eh? O sigui, ha sigut molt... Bueno, si encara coses en un tinter, potser si hi ha alguna segona temporada podem fer un rei o part 3. Exacte. I ja en parlaríem llavors. Bé, després potser es pot parlar del rei Lleó 3, 2 i 3, que crec que hi ha 3 pel·lícules. Sí, o més inclús, eh? Diria. Però bueno, diria que amb això ja està. Xavi, gràcies un altre dia per estar aquí, per aguantar-me aquesta estona. El mateix t'he dedicat avui tot. Hem sigut els dos que ens hem enfadat. Sí, ha sigut tot. Avui els dos entre ells. Sí.
Però feia falta, també. Però bueno, de tant en tant va Sí. bé, també. Jo crec que qui ens escolta també ho Sí, agraeix. home, si no... Que no siguem políticament correctes. Hòstia, estem contant coses guais que estem fent reflexionar sobre els residus, sobre Sí. els gats i sobre la teva pel·lícula de l'infància. O sigui, això qui ho fa? Qui fa això, Ja, eh? Qui ho exacte. fa? Buenafuente! Això no ho fa Ningú. Buenafuente. Ja està. Fa altres coses, però Però això aquesta no. concretament no. Perquè en aquesta cosa, Això en concret no. això en concret ho superem. Vale? O sigui que... Si tu vols creure que superem alguna font en alguna Bueno. cosa, jo no sóc aquí per dir-te que estàs equivocat, però cap problema. Ja estaria. Així... Això hauria de ser l'última frase del capítol, no? No, jo crec que l'última frase hauria de ser moltes gràcies a la gent que ens escolta Moltíssimes i que ens gràcies. veu, Sí. que ens segueix donant suport durant aquest any que portem, bueno, 9 mesos fent la borrada. Sí. Gràcies, gràcies Moltíssimes de gràcies, de veritat, tot que ens fa molt feliç. Crec que ens fa molt feliç perquè hi ha algú que ens escolta i que sembla interessant el que cor. fem. O Exacte. sigui, que estem supercontents. Ja sigui perquè riu amb nosaltres o es caga amb nosaltres, m'és igual, però agraïm Sí. que faci l'esforç d'escoltar-nos. Seguiu-nos, com sempre, a les nostres xarxes, Twitter, Instagram, Facebook. YouTube, Facebook. I, bueno, a Spotify i a Apple Podcast també, i Google segur que Podcast, apareixen sí. alguna altra plataforma, Google Podcast i alguna altra plataforma de podcast, si no escolteu les habituals. A iVoox no, encara. Qui sap si més endavant sí. Però, bueno, seguiu-nos, marqueu les campanetes per seguir-nos, perquè us apareguem dient, ei, entri en el podcast. Llavors, això, marqueu les campanetes que faci falta i res, moltes gràcies. Gràcies, Xavi, també, per ser aquí un dia més. I ens veiem a la propera, a l'últim Pues sí, episodi. Parada, uau. El ser de gordo, eh? El ser de gordo, eh? Aviam què farem. Aviam. A saber. Adéu, Xavi. Adéu, Sergi. Cuida't. Adéu. Ens veiem.